El dia 4 de setembre faré 50 anys. Això no és res, maco. Vostè encara és jove. 50 anys no vol dir res. No vol dir res. Vol dir els camions de l'Estarrel. Vol dir la sang indignament vessada. Vol dir el pa i l'oli escassos. Vol dir precarietat. Vol dir la jove conscientment palpada en un cine i pagada amb un pastís. Vol dir un ull més gran que l'altre, com un horror petrificat. Vol dir els amors precaris. Vol dir un quall de sang en una bola seca. Vol dir la moral a cavall i a peu. Vol dir anar a missa i rebre la comunió i que et segellin després un paper on diga que has anat a missa i has rebut la comunió per tal de cobrar un sou. Vol dir les llargues cues al qual del carbó. Vol dir els homes captius, els homes afusellats. Vol dir els afrons, vol dir les cauteles. Vol dir el llit de matrimoni comprat de segona mà. Vol dir passar per tot per tal de tenir un sou. Vostè mana, senyor. Vol dir les vitamines que no es trobaven enlloc. Vol dir els dies executats sumàriament. Vol dir l'horror. Vol dir un litre d'oli de ricí. Vol dir la manca d'estudis i si vol estudiar per rector podria fer alguna cosa. Vol dir Isabel jove i terriblement vella amb un càncer de l'aigua pujant tot una escala. Vol dir la fam. Vol dir que no hi ha llibertat i no et facis il·lusions, Si ben mirats són joves. Hi ha més vells que vosaltres. I tenen 20 anys menys. Molt bé. Això és tot.